Escolti, i sempre l'han ballada sis parelles? Sis parelles, sí. Sempre, des de... Els que no ho feien una més, perquè si no la cadena, aquella cadena que hi ha, no surt. I aquells canvis, aquelles translacions que hi ha. És molt sàvia, eh? Què vol dir, que abans es donava més importància al ball del cívic? Era el ball del cívic, esclar. Perquè el poder de l'Església era molt fort, amics. I es va donar força amb això, es va donar, va començar a créixer el poder, o, a part del valor artístic, que no dic que una sigui millor que l'altra, a mi racialment m'agrada més el ball del cine. És l'efecte del joc polític. La dansa de Vicente Sol té aquella... És una dansa molt senyora i que queda tan bonic les noies, amb la mantellina. Sabeu la gràcia que té? Aquella mantellina que no va enganxada aquí, que no és punyita, que vola. I esclar, hi porten aquella mica de peinetes que si no quedaria la cosa enclofada. La cosa enclofada solament permet la pollita. I entren i surten. Però és que té una gràcia d'estrella, allò quan s'analitza, que passen les noies a davant. I jo encara hi descobreixo valors. L'altre dia em vaig descobrir un, oi Pilar? Mm. La passa. I quan ells trenquen ara, però és tàrit, doncs a la noia se l'acompanya i la noia, en lloc de passar, que sembla empipada amb el noi, si quan l'home fa que amb aquest moviment així, crida la noia, vés-te, la noia passa pel davant del ballador, mira pel detall, es mira en la cara, i l'home va del lloc, cap a fora, no entra per res. I la noia... És una meravella de dir, és una dansa sàvia, és una dansa bruta. I a més, té de tot una mica que no es fa cansada i pesada. És l'única dansa, les dues úniques danses de Catalunya que han voltat tot el món, amb discos i interpretacions, amb cançons i danses. Com s'anomena la figura i els puntets que venen després de la sardana? Però jo no sé. No, això no és sardana, és un ball rodó. Són les pavanes. Però a què li diuen, que també li diuen sardana? Li van posar sardana perquè mira, perquè està a la sardana. Però no s'ha d'anar a un ball rodó, perquè no salten. Cursen el peu, el moviment molt, molt pausat. És un ball rodó, i després venen les pavanes. I després ve la cadena. I aquella salutació final lenta és una cosa nova treta del Verdaguer.